Últimament, i sobretot de forma molt accelerada des de la pandèmia, ens trobem que ens ha estat impossible no parlar de temes com l'estratègia digital de centre, la competència digital de les mestres, i bueno, perquè han passat a formar part del nostre dia a dia i ens ocupen moltíssimes hores de la nostra realitat. Sabem que recentment, just fa uns dies, vam rebre la notícia de que el Departament d'Educació farà una inversió de 200 milions d'euros extras en la digitalització de les escoles. Llavors nosaltres ens preguntàvem, amb la nostra ambició de fer sempre una crítica a la realitat que sabem que avui dia que tenim a les escoles, que és doncs, patriarcal i neoliberal, doncs ens preguntàvem si realment sabem de què parla el departament quan parla de digitalització, si tenim els coneixements suficients o prou formació per poder donar una visió crítica a aquestes formacions que ens estan arribant i que ens estan imposant també dels centres. Ens preguntàvem si sabíem realment què vol dir que s'hagin venut les infraestructures digitals i les dades de la nostra canalla a multinacionals com Google i sobretot ens preguntàvem també si hi ha alternatives a tot això que estem vivint a les escoles. De moment el que sí que sabem és que les nostres escoles i instituts són finançades amb un sistema de copagament que mantenen les famílies. No? Llegint a la Cecília, doncs, sabem que aproximadament uns 154 milions d'euros, no? Que no inverteix el Departament d'Educació, ho estan invertint les famílies. I en aquests recursos que són necessaris. I per això també doncs, ens sobta que pel tema de la digitalització doncs, tots siguin recursos no? I sobretot que es facin en nom de compensar desigualtats, de l'equitat, justícia social i altres paraules boniques. Llavors, amb ganes d'analitzar una mica aquest tema i sent conscients de que ens falten coneixements i ens falta formació com per poder fer una crítica rigorosa i fomentada, doncs hem anat a buscar a dues referents en el tema, que són la Cecília Bayo i la Mireia Gómez. La Cecília és membre del grup de famílies col·laboradores amb la XNET per la democràcia digital en educació, de les escoles feministes i de l'Assemblea Groga de Gràcia. I la Mireia Gómez és la mestra responsable de cultura digital de la seva escola, l'Escola Montseny, on va participar el programa pilot per dotar els centres escolars d'eines educatives alternatives a Google. Doncs moltes gràcies per venir i espero que gaudiu molt de la xerrada. Gràcies. Bé, doncs, bueno, parlo per aquí, entenc que pel tema de la gravació, no? Val. Jo sóc la Cecília, moltíssimes gràcies per la invitació, per posar aquest tema sobre la taula. Jo crec que la introducció que ha fet doncs, bueno, és perfecta perquè ho lliga una mica a tot, no? El tema de les infraestructures, de la digitalització amb el plantejament general del sistema educatiu aquí a Catalunya, no? Lligat al sistema econòmic en el que estem. I bé, amb la Mireia, bueno, ho hem estat parlant, jo el que faré una mica és una introducció a la problemàtica més general a nivell global, diguem, mundial, del tema de les eines digitals o de la digitalització i després ho aterraré al nostre sistema educatiu, lligant-ho també amb les respostes, no? Que des del col·lectiu com Xnet hem donat. I després la Mireia, bueno, ja ho explicarà ella, no? Però ho explicarà més de forma vivencial, no? Aquesta alternativa, no? Que és una mica, jo faré una introducció que hem fet des del col·lectiu Xnet, doncs, bueno, com s'ha desplegat, com s'està vivint, etc. Llavors, jo començo, per tant, no sé si lligar-me un pèl per així veure també les diapositives i si vols ja pots passar a la següent diapositiva. Ah. A veure si Espera, l'aconseguim. ja hem fet un ratllit de la tècnica, Espera, que està tot el micro, preparat. que serà més fàcil. Sí, és tan bo. Vale. Doncs això que veieu aquí és el full d'autorització que rebem les famílies. Bueno, és un full que el model del qual el dona el propi Departament d'Educació, no? Com tants altres haureu vist. Llavors aquest és un full que vam rebre jo, no? I les famílies de la meva escola, doncs ara farà 5 anys, si no recordo malament, perquè se'ns demanava l'autorització per a criatures de cinquè de primària
Per fer servir, o sigui, el que sortia era aquí sota, autoritzo, jo sé, aquí no es llegeix bé, però bueno, que es faci servir no sé què, dos punts, i posava simplement G suite. Llavors, bueno, i llavors ens demanaven l'assignatura doncs, per autoritzar fer servir això. No? Llavors, arrel d'aquest full, jo i altres famílies, diguem, de la classe, que intuïem que G Suite estava vinculat a Google, no? A l'empresa Google, quan diverses, bueno, no, més o menys hi havia gent que ho coneixia, doncs ens vam sorprendre molt, no? Perquè, per diferents raons, doncs, cadascuna coneixia o sabia, diguem, que en les activitats de l'empresa Google doncs, molt transparents no eren i no teníem què pintaven dins de l'escola. I doncs va ser això, diguem, el detonant, no? I la raó per la qual jo doncs, m'he ficat una mica en aquests temes i faré l'explicació que us faré ara. Llavors, si passes diapositiva, això simplement és una introducció, no? Perquè per aterrar-ho a la cosa més concreta i experiencial. Començo doncs, per la problemàtica dels drets i la democràcia digitals en termes generals, que és la primera part de la xerrada, si vols, pots passar. Llavors, per començar a parlar d'això, el primer que hem de fer és parlar de les grans empreses tecnològiques. Aquest és el punt de partida general, que com sabeu són negocis, i a més són negocis que fins i tot cotitzen a borsa i que en els darrers anys el que han fet és introduir-se a la part més alta dels rànquings de cotització a borsa. Com veieu aquí, trobem Apple, per exemple, Microsoft, Alphabet, no sé si coneixeu Alphabet, totes, alguna sap que hi ha a sota, diguem, del paraigües Alphabet? No. Vale. Doncs Alphabet és l'empresa matriu que té Google, YouTube, Android i bueno, totes les submarques de Google. O sigui, seria la marca accionarial de Google i tot el negoci que manega. Facebook, que ara és Meta, en realitat, llavors sota la marca Meta està Facebook, però alhora hi ha altres marques, no sé si us sona. No. Si podeu dir, dintre del grup WhatsApp, exacte, i una altra. Instagram. Instagram, val? Perquè ens fem una altra idea. I a veure quina més hi ha per aquí. Ah, llavors Microsoft, a part, bueno, Microsoft sí que és molt coneguda, vull dir, sistemes operatius i tot això, però alhora també té una altra marca així ara ja molt coneguda, que no sé si ho sabeu o si us ve al cap alguna cosa, que és LinkedIn. Xarxa social també del món laboral. Bé, doncs, clar, abans aquest rànquing el que haguéssim trobat doncs, són empreses doncs, de finances, de motor, d'energia, no? Petrolieres, coses d'aquest tipus. I en canvi ara el que ens trobem, no? A dalt de tot, són les grans tecnològiques. Llavors, primera idea, són negocis, no? Si passa la diapositiva, l'altra pregunta que vindria al cap és negocis exactament de què, no? Pues són en principi de tot tipus, no? Per exemple, en el cas de Google i de moltes altres, ja hi ha titulars que circulen, no? De, no diguis tecnològiques, digues per exemple agències de publicitat, no? A Google ja se l'ha etiquetat moltes vegades com l'agència de publicitat més important del món. El que passa és que no funciona, diguem, amb mecanismes com els que entendríem publicitat tradicional, sinó que són d'un altre tipus, no? Perquè es mouen dins del món d'internet, el cercador, diguem, seria el més visible o el que més coneixem, però clar, bueno, hi ha moltíssimes altres coses vinculades. Després ho explicaré una miqueta més en detall. Altres negocis són el retail, per exemple, Amazon, no? Que és una botiga online. En origen tothom l'associava a una llibreria online, després s'ha convertit en la gran botiga del món mundial intangible, diguem, però alhora un altre dels seus negocis més importants que no és tan conegut és el que hi ha al darrere de les sigles, espera, a veure que em surti bé, AWS, no sé si us sona, que és Amazon Web Services, que són els serveis de hosting, de servidor, que dona Amazon. És a dir, avui en dia, si algú vol llogar un espai de servidor en el núvol per obrir-se una pàgina web, molt probablement el que estigui llogant, encara que hi hagi un intermediari pel mig, és molt possible que ho faci a Amazon. És a dir, que sigui Amazon qui custodiï aquesta pàgina web, no? O si vas directament a Amazon Web Services, tu el que veus són uns preus que és impossible, són molt difícils
de combatre, diguem, perquè són els més barats que hi ha al mercat i pots acabar pagant, ara m'invento, però 3 euros al mes doncs, per un espai de hosting supergran, o pots allotjar doncs, tot qualsevol pàgina web o bueno, coses que vulguis. Aquests serien, diguem, negocis més o menys visibles associats a cadascuna d'aquestes grans empreses. Microsoft, el seu negoci diguem originari, doncs era el software, no? Els sistemes operatius, programari, ofimàtica, coses d'aquest tipus. Si passes la diapositiva, sí. Què ha passat? Que en els darrers anys aquestes empreses han començat a volcar-se a un altre negoci addicional, que és el de les dades. No? El mercat de les dades ha rebut molts noms, capitalisme de dades, capitalisme de la vigilància, depèn de, des del punt de vista que ho enfoquis, pots rebre un nom o un altre, però al final és com un mercat informacional de dades digitalitzades que ha fet, no? Aquí el que veieu en aquesta imatge és una fotografia que no sé si va arribar a ser portada, però suposo que sí, de la revista The Economist de l'any 2017, que el que feia era doncs, aquest símil, no? amb el negoci petrolier, dient que ara les dades, no? La gran frase era les dades són el nou petroli, no? la gran nova matèria prima que ha generat un nou tipus de negoci. Per tant, tindríem que, per una banda, les grans tecnològiques doncs, es dediquen a una sèrie de negocis, però pel darrere hi ha un altre que és nou i que a més s'ha inventat una d'aquestes grans tecnològiques molt concretes, ara ho explicaré, però que han acabat adoptant i s'hi han acabat volcant doncs, totes les grans empreses tecnològiques. Si passes la diapositiva. Bé, aquest nou mercat informacional o el mercat de dades, tal com explica la Shoshana Zuboff, que és una catedràtica de la Harvard Business School, un catedràtic emèrit, està jubilada, ha estudiat molt bé quin és l'origen d'aquest nou mercat o aquest nou negoci i directament el que explica és que és un invent de l'empresa Google que bueno, en un moment donat es va adonar del potencial que tenia, ara explicaré una mica com funciona, i després altres tecnològiques, immediatament després de Google, perquè a més va haver-hi com un traspàs de treballadores, no? I treballador, no? De Google van passar a Facebook i bueno, en fi, no? Això de fitxatges d'aquests estrella, doncs després va ser Facebook, ara Meta, que es va volcar en aquest negoci i després han sigut totes les altres, Microsoft, etc. Llavors, bàsicament el que explica la Shoshana Zuboff és que és un negoci que funciona amb aprofitar la informació addicional que els usuaris donem en les eines tecnològiques per, a veure com ho explico bé perquè s'entengui, per obtenir ho explicaré posant un exemple molt concret. I a més, diguem, aplicat a Google, que és l'empresa originària que ho va inventar. En aquest esquema que veieu aquí, la part de baix respon a com funcionava el cercador Google abans de que descobrissin aquest nou producte que eren les dades. Com funcionava? Doncs els usuaris anaven al cercador Google, feien una cerca i Google els donava un retorn, no?, de resultats. Llavors, hi havia informació d'aquestes cerques que Google podia utilitzar per millorar els resultats de la seva cerca, no? I que fossin, diguem, els més idonis o més adequats a la cerca que havien fet els usuaris. Aquí s'entendria que la relació entre l'empresa Google i els usuaris era més o menys horitzontal, no? I transparent en el sentit que jo estic fent una cerca i tu aprofites la informació que et dono posant aquestes dades per millorar, a través de la intel·ligència de màquines de, no?, que tu tens en el teu negoci i tal, millorar els resultats de futures cerques que jo faci sobre això. Què va passar? Que a mesura, diguem, que anava sofisticant-se el cercador, Google es va adonar que, a més de fer aquestes millores, podia obtenir una sèrie d'informació sobre la gent que estava fent les cerques que era com accedent a la pròpia cerca, no?, i molt qualitativa sobre els propis usuaris. És a dir, exemple concret i clàssic, si jo busco símptomes Covid, l'empresa, no?, del cercador que veu que jo faig això,
pot inferir que jo segurament estic malalta i em trobo malament, no? O sigui, a part de donar-me els resultats idonis sobre quins són els símptomes, ella sap que probablement tinc Covid, no? Llavors, això és el que s'ha anomenat excedent conductual, no? De dades. I és el que ha generat el model de negoci sobre les dades, perquè jo, amb tota aquesta informació addicional que obtinc a través d'un gest tan senzill com fer una cerca en un cercador, doncs puc inferir, saber tota una sèrie de coses sobre els usuaris, brutal. El cas del cercador potser és molt simple, però després si pensem en altres entorns digitals, com pot ser Facebook, on allà el que estic fent són comentaris, estic posant me gustes, estic posant o no me gustes, o estic compartint, o directament estic escrivint el meu estat emocional, el que sigui, doncs aquí la informació que estàs donant és ja de qualitat superior, no? Què passa? Que llavors és quan sorgeix el segon cicle, diguem, no? o el segon esquema que genera aquest mercat de dades, que vol dir que és aquesta part superior de l'esquema de la Shoshana Zuboff, on l'excedent conductual passa per la intel·ligència de màquines, no? pel programari, etc., superpotent, que té Google, és processat de manera que es generen el que s'anomenen productes predictius. És a dir, per exemple, un algoritme, que vol dir, a partir de tota aquesta informació que jo he lligat, puc saber que en un futur doncs, a aquesta persona li interessarà això o votarà aquest partit, perquè ens entenguem. Llavors, aquests productes predictius, aquests algoritmes, aquest no sé què, van a un mercat de compra-venda, que pot ser una persona que es vol anunciar per posicionar-se millor en els resultats de la cerca d'un cercador, no? Una cosa així senzilleta, o sortir millor en el timeline d'una xarxa social, d'Instagram, Twitter, el que sigui, i ser més visible, per exemple, i després vindrien els beneficis, d'acord? Això seria una mica l'esquema d'aquest nou mercat inventat per aquesta empresa, però que després ha traspassat a totes les altres. Si passes la diapositiva. Vale, llavors, el que està clar és que en aquest negoci el que és la matèria prima passen a ser aquestes dades, aquest excedent conductual, diguem, datificat, no? Informacional. I que s'obtenen, clar, una cosa és el cercador, diguem, va ser l'origen, però després el que van aflorar, quan ja ràpidament es va identificar, o aquesta empresa i totes les altres van identificar de què anava, no? tota aquesta moguda, doncs el que van començar a fer és generar tot tipus d'eines i funcionalitats que servissin pel que s'anomena rutes de subministrament. Llavors, ens trobem amb una doble naturalesa de totes aquelles funcionalitats o eines digitals que nosaltres fem servir. Per nosaltres, els usuaris, serien això que apareix a l'esquerra, eines funcionals superútils que ens serveixen per tot, no? Perquè ens imaginem, és a dir, des d'enviar-nos missatges a través del WhatsApp, fer comentaris, però és igual, tot el que ens imaginem, no? O escriure en text en un document de text, de Word o el que sigui, però per l'altra cara són eines que serveixen per digitalitzar la informació i posteriorment entrar-la en aquest sistema de datificació. En el procés d'introducció d'aquestes eines dins de la nostra vida quotidiana hi ha hagut, que és una mica el que s'explica aquí sota, un procés d'invisibilització, és a dir, abans era com molt explícit, o nosaltres podíem ser més o menys conscients de que estàvem entrant en una pàgina web a fer una cerca, per exemple, no? És un gest, diguem, bastant invisible, no sé si, bueno, si així s'entén bé, però després hem començat a utilitzar eines que nosaltres no som tan conscients que això està passant. Per exemple, les eines ofimàtiques, no? El Drive, no? Aquestes coses que, bueno, no pensem que hi ha un procés allà de digitalització, fins a arribar a l'internet de les coses, que és doncs, que tenim objectes, el primer del qual és el mòbil, o fins i tot on l'aspirador, també un altre exemple d'aquests clàssics, no? Els rumbes, tot això, són màquines que el que fan és obtenir dades, no? Per exemple, com es diria, la planta del pis que estan netejant, no? O en els cotxes també
és un altre dels grans espais d'introducció, no? De tecnologia digital barra d'identificació, doncs, identificació doncs, que és important. Rellotges, no? Els smart, tots aquests dispositius smart que coneixem entrarien dintre d'aquesta lògica. Bé, bueno, bàsicament la idea que hem de treure d'aquí és aquesta doble naturalesa, no? De les eines smart tenen doncs, dues cares. Si passem la diapositiva. Això és, aquesta imatge d'aquí és simplement perquè ens fem una idea de quina és aquella informació que al final acaben obtenint totes aquestes grans tecnològiques, no? Llavors, quan va haver-hi el període de confinament i durant la crisi del Covid, Google i Apple van mostrar que podien fer, bueno, que posa aquí, no? Un mapeig mundial dels desplaçaments de les persones. Van donar com alguna estadística i tal. Amb això estaven dient, cuidadín, sabem on sou, no? Heu d'estar a casa tancades i nosaltres tenim la informació de on esteu perquè tenim, no? Els vostres mòbils ens les donen, etc. Molt bé, si passa la diapositiva. Si fem com un desplegament de com funciona el procés, diguem, o la cadena de valor, no és com dir-ho, bueno, de desplegament d'aquest negoci, no? Que hi havia com tres parts. Una és, les dades són captades i passen als servidors, després són tractades per la intel·ligència de màquines i després retornen a nosaltres els usuaris de diferents maneres, no? Tindrien com tres moments. Això, si fem, diguem, si seguim aquesta línia, alhora veiem quins són els problemes que es van generant, el primer dels quals és el problema de privacitat, no? És a dir, resulta que nosaltres estem fent una sèrie de coses amb eines digitals on generem dades a les quals accedeixen aquestes Big Tech, però nosaltres no ho sabem. Alguna vegada sí que diem, no? Tanquem aquella finestreta de dones permís per aquest tema de, bueno, per política, privacitat, i bueno, intuïtivament moltes vegades acceptem per treure'ns-ho de sobre. Ara, com que ja han obligat a que hi hagi el botó rebutjar-ho tot, doncs ja podem també més o menys intuïtivament rebutjar-ho tot, però en qualsevol cas, moltes vegades ni tan sols sabem que un gest com agafar el mòbil ja està generant dades, perquè el mòbil té una aplicació, que ara no recordo com es diu, que el que fa és veure quines coordenades es troben en cada microsegon al teu mòbil. Llavors, a partir d'aquesta informació, bueno, clar, no tinc mòbil per fer-ho, bueno, ja us ho imagineu, no? Amb aquesta informació ja saben si estàs nerviosa, si tens insomni, perquè clar, si a la nit, si el mòbil està quiet tota la nit i de sobte, doncs jo què sé, a les 4 de la matinada l'agafes perquè t'has despertat, està claríssim. Per tant, hi ha tota una sèrie de coses que nosaltres no sabem que són potencials gratificacions, no? I s'està accedint, no? Hi ha un problema aquí d'accés a la nostra privacitat. Quan ja passem als altres moments, diguem, d'aquest cicle, en el processament, en la gestió, diguem, de les dades, o el que passi per la intel·ligència de màquines, i després, quan retorna cap als usuaris, el que ens trobem són problemes també d'opacitat i de llibertat. Perquè ho dic, diguem, en aquest sentit? Primer, perquè genera una sèrie d'algoritmes, no? Quan es tracten aquestes dades, que nosaltres desconeixem absolutament, no sabem en funció de quins interessos estan fets, qui els ha fet, amb quins biaixos, no? Aquí entraria tot el tema biaixos que són els de sempre, racistes, classistes, el que sigui, i també, evidentment, de negoci, no? Jo em vull posicionar millor, doncs, això posiciona molt millor en el timeline, i després nosaltres rebem això i actuem en funció d'un algoritme que no sabem qui l'ha fet, per què i com. Sí que anem aprenent, també, és a dir, a vegades ja veiem que, jo què sé, que ens apareix un anunci, no? O una cosa que ràpidament identifiquem com a tal, és a dir, nosaltres també ens anem curtint i estem fent un procés d'aprenentatge, però tot i així hi ha moltíssimes coses que se'ns escapen. Llavors, tot això genera que nosaltres actuem d'una manera o d'una altra, fem clic en un resultat de la cerca i no en el 360 que sortiria a quatre pàgines més enllà perquè s'ha posicionat millor. Per tant, s'ha generat una acció, no? O nosaltres hem fet una acció de la qual en realitat no som lliures perquè ha estat, diguem, dirigida a partir d'una sèrie de paràmetres, no? i de moviments, diguem, que no, nosaltres no coneixem, no controlem, etc.
si passes via positiva. Idees claus de tot això. Les dades són el nou petroli, no? Això ja ho tenim clar. Nosaltres no som el producte, moltes vegades és no? La frase aquesta famosa de si el producte és gratis és que no? El producte ets tu. No és ben bé això, si nosaltres som en el primer procés de tot aquest cicle, som la matèria prima i al final de tot, no? Quan rebem el retorn, podríem dir que som víctimes o no, podríem pensar en altres tipus de funcions nostres, no? Però bueno, que al final som objectes d'una mena de manipulació. El producte, si nosaltres no som el producte, què és? Doncs són els productes predictius que compren doncs, les empreses, els partits polítics, els poders fàctics, etc. No? Aquí ho posa, no? Els clients són els compradors dels productes predictius. I finalment, una altra de les... moltes vegades aquestes empreses, quan se les acusa d'això, una de les seves excuses és no, però si nosaltres no cedim les dades a ningú, no? És un dels arguments clàssics. Llavors, clar, quan aquestes empreses són tan grans, a mi no els cal cedir les dades a ningú, perquè són elles mateixes les que les processaran i entraran tot aquest negoci. Per tant, és un argument invàlid que hem de tenir en compte doncs, de no acceptar. Si passes la... Sí. La positiva. Vale, feta tota aquesta introducció, passo a la segona part, que és com aterra tot això en el context educatiu i sobretot al català. La primera idea és tenir clar que els Big Tech, a part de tenir molts sectors on moure's, i un d'ells és l'educatiu. No? Per les grans tecnològiques, l'àmbit educatiu no és un àmbit diguem, de formació, d'aprenentatge, etcètera i tal, sinó que sobretot és un negoci. I alhora, a més, sí que és un àmbit molt específic i molt especial perquè serveix per modelar mentalitats, no? O sigui, que és doblement interessant, no? Perquè hi ha diners i perquè també hi ha la possibilitat de configurar les cultures i les ments del futur, no? I del present. En aquest esquema el que veiem és com una xarxa, diguem, d'aliances que es va fer arrel de la pandèmia, aixoplugada per la UNESCO, en què les grans tecnològiques doncs, es van juntar diguem, per ajudar, no? Sembla ser en el moment crític de confinament, el tema de les tecnologies digitals. Llavors el que veiem aquí és doncs, com Facebook, Google, Microsoft, estan totes, no? Aquí dins, enxarxades doncs, per ajudar en aquest tema, no? De com a provisió, no? O dir la seva dins de la crisi, diguem, del Covid i tot el que estava vinculat amb l'educació telemàtica. Si passes la diapositiva. En el cas català, veiem, és com superexemplar del que ha passat respecte al desembarcament d'una gran tecnològica. Tot va començar l'any 2010, on el govern de Catalunya, el Departament d'Educació, va signar un conveni amb l'empresa Google perquè el que va transcendir, diguem, a les escoles, el que es deia, era «Ai, ara el mail ja no anirà per X-Tech, bueno, continuarà sent X-Tech, però la tecnologia serà Google, no? Gmail, serà Gmail, perdó». I, bueno, podien haver-hi més o menys queixes i tal, però bueno, això és el que va transcendir. Si mirem el conveni que havia signat el departament perquè això passés, el que veiem és que el que s'havia signat era el G Suite, és a dir, un paquet, un suite d'eines i de funcionalitats que inclouen el Gmail, però també totes les altres eines que estan vinculades en aquest paquet. Per exemple, el Drive, el Meet, tot el que et regala Google quan t'obres un compte de mail, però que no és ben bé de mail, és un compte de 1.000 funcionalitats que hem de recordar l'esquema aquell que hem d'entendre també com a rutes de subministrament. Digues. Bueno, jo volia afegir que aquest paquet, a més per les mestres, és molt xulo perquè té memòria il·limitada, tots els plus que tu hauries de pagar, les mestres els tenim gratuïts, no? Aleshores, com a algo molt, molt guai que Google ens ha donat i fins i tot ho agraïm, no? Exacte. I a més, clar, primer es començava l'ús pel mail i tal, però que de sobte tu trobaràs que tenies això, un superregal, ara puc guardar això aquí, puc no sé què tal. Llavors, a poc van a creixent
els usos que es feien d'aquesta introducció, no? Aquesta incursió de primer mail. No? Es va passar el correu electrònic als servidors en el núvol, no? El Drive, el, bueno, això, etcètera. Després les eines d'ofimàtiques, l'Excel, els sites, no? de Google, etc. L'entorn virtual d'aprenentatge, no? el Classroom, no? Que seria com l'única eina potser que se suposa que està pensada per l'entorn educatiu, perquè tot l'altre són eines estàndard de Google que van empaquetar i ho van retitular G Suite for Education, però en realitat era el G Suite, vull dir, no tenia res més. Després, els serveis informacionals tradicionals de Google, com són mapes, el cercador, etc., l'agenda i el calendari, i finalment la cosa ha culminat amb el hardware, és a dir, els ordinadors, Chromebooks. No? Clar, això és el que ha passat en el context català. En altres contextos, la gran empresa que s'ha introduït ha estat Microsoft. No? Aquí veiem el titular de que el govern basc havia triat Microsoft, diguem, per ser proveïdor de la infraestructura digital dels centres educatius. Però o sigui, la idea bàsica que hem de treure d'això, a part del modus operandi, en aquest cas de Google, que és jo primer faig una incursió, aconsegueixo l'habituació tant del professorat com de l'alumnat, després corregeixo coses, si hi ha queixes, no? Tot això està molt estudiat, aquesta manera de funcionar. I finalment ja m'he assentat, no? Soc imprescindible. A part d'això, la idea important que hem de treure és que la infraestructura digital del centre educatiu més bàsica, o sigui, si parléssim en termes arquitectònics, seria l'edifici, no? I la façana, les parets mestres i tot això, doncs en el món digital és la gran infraestructura, la proveeix una gran tecnològica, el negoci de les quals és el que hem vist abans, i que a més ho ha regalat. O sigui, a sobre s'ha saltat qualsevol tipus de licitació, concurs públic i coses que, no? Que es podrien haver fet, diguem, per tenir-ho com a proveïdor, doncs tot això res, perquè el que hi ha és un conveni, sense diners, diguem, pel mig, no? Explícitament parlant. Si passa la diapositiva. Val, això és un esquema simplement perquè ens fem una idea, clar, abans a les escoles es treballava amb paper, boli i llapis, després van arribar els ordinadors, no? Que ocupava molt espai, no? I a més, bueno, quan generava més informació, doncs ja havies de tenir fins i tot habitacions amb servidors i tot això. I finalment s'ha arribat això d'aquí, el SaaS, que és el Software as Service, no? S'entén que el software, el programari, és un servei que et donen, no és una cosa que tu compres, no? No és una compra-venta, sinó que és un servei que tu vas pagant i, a més, te'l trobes en el núvol, no? Trobem aquest núvol. Clar, si fa 25 anys ens arriben a dir, perquè ara explicaré, diguem, la problemàtica que veiem en tot això, eh? Ens arriben a dir que allò que escriuen els nostres fills i filles, no? Les paraules que escriuen, allò que dibuixen, és xuclat i puja a les oficines de la Casa Vic i la Casa Stadler i ho tenen, tota aquesta informació, clar, ens haguéssim esgarrifat, no? I això és el que està passant ara. No? El que passa és que, clar, hem viscut un procés de transformació d'aquestes tecnologies que fa que, bueno, ja ho tinguem més o menys com naturalitat i no ens preocupem per aquest problema de identificació. Vale, si passes la... No sé si m'estic allargant massa o... quanta estona porto? Mitjoreta. Bueno, ara ja quasi estic acabant. Llavors, bàsicament, aquí hi ha tres grans problemes. El primer de tot és el que ja he explicat, diguem, a través de tota la introducció, que és el de la datificació. No? S'estan convertint en dades digitals, informàtiques, diguem, coses que abans formaven part del món analògic de les escoles. No? Això no tindria cap per què ser dolent, diguem, si passes a utilitzar una eina digital. El que passa és que qui ho està... permetent tecnològicament parlant, són aquestes grans tecnològiques, el negoci de les quals és el que hem vist abans. Què significa això? Que totes aquelles tasques que es fan dins de les escoles o aquelles realitats que passen dins les escoles, ara passen a estar datificades i el que ens trobem és amb una datificació de gran qualitat, primer perquè és inèdita, és a dir, el que abans no era digital, ara ho és, és massiva, perquè estem parlant de tot el sistema educatiu públic català, no? Si ens cenyim, diguem, a la titularitat pública, és de
es concentra en un sol entorn, està legitimada també per les escoles, que són les que decideixen utilitzar via autonomia de centre amb totes les perversions que això implica, doncs, aquestes tecnologies. I el que veiem i el que intenta mostrar aquest esquema és que, per una banda, es datifica, es digitalitza informació acadèmica, els continguts digitals, les feines de l'alumnat que dona, diguem, a través de, no, dels treballs, les avaluacions, els informes, els plans individualitzats de l'alumnat amb necessitats educatives especials, els e-mails, no? O sigui, hi ha una part en què ja transitem cap a una vessant més personal del professorat, de l'alumnat i de les famílies, com pot ser els correus electrònics, no? On pot haver informació, doncs, molt delicada que es traspassi, els propis pensaments dels alumnes menors d'edat, no? Que fan una redacció explicant, jo què sé, qualsevol cosa, no? Seva personal. Està fent una cara de rosa. És que m'estudia un lloc. Perdona, eh? Bueno, fer una redacció. Que... I després, les interaccions entre els propis alumnes, perquè tu què trobes és que a sobte comencen a utilitzar el Hangout, el chat, tot i que ara crec que el van tal, llavors, bueno, les seves converses així secretes que podien tenir abans, no? Vull anar al pati, doncs quan la tenen online passa a estar digitalitzada. Les fotos dels cantants, aquelles coses que nosaltres abans guardàvem a la taquilla, doncs ara què fan? Guarden el Drive, no? La seva carpeteta personal del que sigui. I després de com es troben. Una eina, per exemple, que a mi em sembla especialment crítica és els forms, els formularis. Perquè aquesta es fa servir per absolutament tot. És a dir, a la que una escola vol una informació X de les famílies, de nosaltres què vam rebre. Jo he rebut aquesta setmana dos forms, un de l'institut i un de l'escola primària, sobre usos de les tecnologies digitals a casa, no? On has de posar coses com si, jo què sé, si poses límits, quants ordinadors tens a casa, quantes, no, no sé, no? O les colònies, no? Com han, que els alumnes reben un fons, preguntar-los com els hi han anat les colònies, si s'han sentit aguts, si, a gust, perdó, si han estat bé, si han après coses, si s'han sentit sols, o si han pogut dormir bé, coses d'aquest tipus. Un cas que em van explicar fa un temps era el seguiment d'un alumne que tenia seriosos problemes de conducta i, bueno, no? I necessitats educatives especials de diferents tipus, doncs havien trobat amb la psicopedagoga de l'escola i amb la família un sistema que era que cada dia omplia un form per explicar com s'havia sentit aquell dia, no? I ho feia a través d'un formulari de Google. Per tant, tota aquesta informació tan crítica, xup, allà estava col·locada. Si passem a la següent diapositiva, a més d'aquest problema de la datificació, digitalització de tot, un segon problema és el de la publicitat non-stop, no? O sigui, aquí el que està fent Google i el que ha fet és product placement, ha introduït el seu gran producte dins de les escoles de manera gratuïta. Llavors, des del punt de vista de negoci, que és meravellós, o sigui, jo crec que és una estratègia supervàlida en termes de negoci, perquè, clar, està acostumant, si això són les xifres de l'alumnat de la pública de Catalunya, doncs gairebé a 1 milió d'alumnes menors d'edat a utilitzar les seves eines. Què significa? Que encara que hi hagi una política de privacitat especial en l'entorn, no? Signada entre el Departament d'Educació i Google, que hi és i ens l'hem de creure, val? Que se suposa que protegeix de moltes coses, no? A l'alumnat i en fi, que és de fiar, eh? Ens hem de fiar de tot això. Bueno, però encara que ens ho creiem, la propaganda, no? Com es diu això? La campanya de publicitat ja està feta. Els alumnes i les alumnes, quan surtin de l'escola, el que faran és obrir-se, o sigui, ja no se l'han obert, un compte de Google amb les mateixes eines perquè són les que coneixen i perquè són les que li ha recomanat el propi centre educatiu, no? Per tant, continuaran, diguem, no? Ja tenen consumidors de futur assegurats. I si passem a la tercera diapositiva, el tercer problema important és l'abordatge en termes pedagògics. Quin tipus d'educació estem fent, perquè això és un currículum ocult, com la Copa d'un Pino, no? Quin tipus d'educació estem fent dins dels centres educatius si promovem el monocultiu d'una sola marca, una sola tecnologia, una sola infraestructura digital, que el que implica és que hi ha una naturalització acrítica que no problematitza, no qüestiona el que s'està utilitzant
I que universalitza, és a dir, la idea d'un internet plural, ric, no? Complex, que és el que és en realitat, passa a ser un món digital que està només mediatitzat i seleccionat per Google. I a més ens trobem, no? Això són frases clàssiques de les escoles que hem sentit molt, els nens i les nenes ja no parlen d'ordinadors, parlen de Chromebooks. I ja no parlen d'internet, parlen de Google. Per elles internet és Google, no? Per tant, aquí hi ha, epistemològicament parlant, no? I educativament parlant, tenim un problema de quin món d'internet i quin món digital estem ensenyant, no? Si passes la diapositiva. Vale, idees clau superràpides. L'afectació és multidimensional, és a dir, aquesta infraestructura, aquesta cosa menor, que avorrida, no? I instrumental, que és la infraestructura digital, doncs no és menor, no és avorrida, no és res, és la mare del cordero de tot. No? Primer, perquè és l'origen d'aquest mercat que hem vist, no? Informacional, i després perquè la seva funcionalitat és molt complexa i sofisticada, es fa servir per moltes coses. No? És un instrument, és una tecnologia d'identificació, serveix per fer publicitat encoberta, serveix per mediar en l'univers digital, és una eina de socialització, o sigui, són moltíssimes coses. Per altra part, hem de tenir en compte que el que estem posant en joc, no? en un centre educatiu, un claustre, quan està decidint quina eina utilitzar, pues, en realitat està decidint un tema de drets bàsics, no? I de drets digitals. I per tant s'està duent a terme una decisió política i jurídica. Vull dir que això no ens hem d'extraure d'aquesta idea. I finalment, doncs, que també hi ha el que deia, un problema pedagògic i educatiu. No? Si passes a la següent diapositiva. Bé, aquesta és simplement per dir que més enllà de les escoles això passa a més llocs, és a dir, el món universitari també està, diguem, captiu per aquestes grans tecnològiques, per exemple, les AFAS també, vull dir que no queda només acotat en el sistema educatiu, el que passa és que sí que és veritat que el Departament d'Educació i les escoles públiques són institucions que haurien de ser exemplars, no? Llavors, és important doncs, reflexionar sobre el seu propi paper. Si passem a la següent diapositiva. Val, això ens ho saltarem perquè ja ho he explicat una mica abans amb el tema del problema pedagògic i no em vull extendre, o sigui que si la passes també. Aquesta també, passa-la. I val, i passo a l'última part superràpid, que és dir quines reaccions, no? O com hem passat a l'acció, no? Per passar, diguem ja, a la resposta més constructiva. A grans trets el que ens hem trobat és que les famílies, doncs hi ha famílies diguem, que van a lo pràctic i pensen, bueno, mira, o ni es plantegen que això sigui un problema o pensen, mira, en el món laboral doncs, el que es trobaran és això i està bé que ho aprenguin els alumnes i les alumnes, o hi ha famílies preocupades, no? Com és el meu cas i moltes altres, no? Les que hem començat diguem, a lluitar per això, doncs que ho hem problematitzat. Dins de les escoles i en general també ens hem trobat, doncs, el que ja sabem, no? Procés de mercantilització i de l'educació pública, d'externalització de coses, infrafinançament. Si jo tinc problemes amb la inclusiva, si tinc problemes amb la diversitat a les aules i tot això, de sobte ara m'has d'explicar que el Word és un problema, no? O sigui, que és això, si ja ho tenia solucionat amb el G Suite, que va estupendo. No? Bueno, pues això és una mica les reaccions que ens hem trobat. I a més, el Departament d'Educació és qui ho ha promogut, perquè és qui ha signat el conveni. Els governs que han dit, quan hem anat a parlar amb ells, no, a través d'Xnet, pues, al principi la reacció, bueno, va ser una reacció, diguem, dispar, després han començat com, no, dispar i a més tirant pilotes fora, eh? Això és autonomia de centre, nosaltres som tecnològicament neutrals, és mentida, perquè si no habilites una alternativa que no hi ha neutralitat ni hi ha res, etcètera, no? I després, a mesura que hem anat fent soroll mediàtic i que hi ha més sensibilització social, han començat a reaccionar o a fer veure que reacciona. Perquè... Va, llavors, si passem a la següent diapositiva. El grup de famílies del qual formo part vam contactar amb Xnet per veure què podíem fer, no? I llavors, bueno, hem acabat fent aquesta diagnosi que us he explicat ara. Si passes a la següent. I el que vam fer és definir un pla de, no, passar a l'acció i dir, bueno, pues, si no hi ha alternativa la construïm nosaltres, no? Un pla de digitalització democràtica de l'educació, que bàsicament el que té són dos grans blocs. Per una banda,
El desenvolupar una alternativa d'infraestructura digital que respongui a les necessitats, no?, que considerem que són bàsiques per garantir una digitalització democràtica, i per l'altra també, a partir d'aquí, no?, fer aquesta pedagogia a nivell social i sensibilitzar els governs perquè facin polítiques digitals, tant a nivell educatiu com fora de l'àmbit educatiu, polítiques digitals democràtiques, no?, que garanteixin la sobirania de dades, etc. Si passes a la següent diapositiva, i amb aquesta acabarem la següent perquè així no ho deu una imatge, però aquesta és la part última. La part, diguem, de desenvolupar nosaltres una alternativa de suite educatiu, no?, o de paquet d'eines tal, que doni resposta a les necessitats pràctiques dels centres educatius, tenia tres parts. Una és, hem d'aconseguir servidors, no?, ordinadors físics que siguin segurs, o sigui, que nosaltres els puguem controlar, ja sigui perquè els tenim físicament dins les escoles o perquè els lloguem a empreses que són de fiar, que no són Amazon, que no són tal, no?, que compleixen una sèrie de requisits. Després, ha d'haver-hi un paquet d'eines integral que tingui tot, tingui el Word, tingui les videoconferències, tingui tot això, però que siguin transparents, que sapiguem què fan, per tant, que siguin de software lliure i existeixen. Que no és que nosaltres ens haguem d'inventar cada eina, sinó que n'hi ha des del Moodle fins a Nextcloud, hi ha eines, no?, que ja estan superdesenvolupades, que són de software lliure, que són de fiar, que bàsicament nosaltres el que hem fet és agrupar-les en un paquet, no?, en un suite, i adaptar-ho més o menys als centres educatius perquè siguin fàcils d'utilitzar, perquè aquest era l'altre problema, no?, que a vegades són complicades pel professorat. I finalment, acompanyar el professorat, no?, a que hi hagi un procés de sensibilització sobre tot això dintre la problemàtica i també d'aprendre a utilitzar aquestes eines, no?, d'aquest paquet educatiu. I si passes a la següent, ja amb això ja acabaré. Vale, això seria una imatge del prototip de la infraestructura digital que hem desenvolupat gràcies als diners del finançament de l'Ajuntament de Barcelona, i gràcies, llavors amb això ja presento a la Mireia, a la valentia que han tingut alguns centres educatius per entrar en el pla pilot i començar a utilitzar aquestes eines, no?, aquesta eina, aquest suite que hem desenvolupat, per posar-lo a prova, per experimentar, diguem, i corregir el que s'hagi de corregir, identificar noves necessitats, etc. Llavors ara mateix hi ha, si no recordo malament, uns 15 centres educatius públics de Barcelona que ho estan introduint. Hi ha tres que són pioners, un dels quals és el de la Mireia, l'Escola Montseny, i després hi ha altres. I ara li passo jo la paraula a la Mireia perquè expliqui l'experiència. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. I bé, com ha dit la Cecília, soc de l'Escola Montseny, de Vallcarca, i potser repetiria algunes coses que ha dit la Cecília, però en base de la nostra experiència, tot el procés que vam viure. I és que, com bé ha dit, fa 5 anys així es va enviar una... Com surt la paraula? Escolar. Sí, un... Fui d'autorització. Això, l'autorització del G Suite, no? I aquí va haver-hi un gran problema a les escoles perquè aquesta autorització va donar moltes voltes. Aleshores, a la nostra escola no va haver cap problema i les nostres famílies la van signar, com si res. El que passa que l'any següent les AFAs de Gràcia es van posar en contacte amb aquest grup d'activistes d'XNet i va haver un moment on van fer molt de soroll. Era un soroll que era molt necessari perquè, com acabo d'explicar, doncs, ja veieu tota la problemàtica que hi ha al darrere. Però les escoles ens ho vam prendre fins i tot malament, no? Ostres, ens estan fastiguejant la feina, nosaltres només volem treballar, que sigui fàcil. I va ser una mica hostil, però també és veritat que és necessari tot aquest soroll perquè hi hagi una reacció, no? Això va fer que la següent autorització que nosaltres vam enviar a les famílies estiguessin totes, això sí que ho cedeixo, això no ho cedeixo, això sí, i clar, nosaltres ens vam tornar una mica boges, no? I vam demanar a les famílies que podien signar o sí o no, que a nosaltres ens era igual si era sí o no,
però que decidíssim que nosaltres doncs som mestres i estem a l'aula i no podem estar pendents de què és el que cedim, el que no, no? I vam arribar aquí amb les famílies a aquest acord de que si ho cedien, ho cedien tot i que si no, doncs que no cedíssim res. I que estaríem completament d'acord, que ningú ens jutjaria si decidien no cedir cap dada. Aleshores, una de les famílies de la nostra escola ens va posar en contacte amb tot aquest moviment que estava duent a terme Xnet, ens van comunicar que hi havia la intenció de dur a terme un pla pilot amb unes eines alternatives a les de Google, i nosaltres vam decidir anar a escoltar, no?, aquesta oferta, què significava, què volia dir dins de la nostra escola fer això. A més, doncs, considerem que som una escola que és reflexiva, que és reflexiva amb la innovació educativa, amb la pedagogia, però també creiem que això era necessari, reflexionar-ho. Nosaltres com a escola, no sé si hi ha alguna mestra per aquí, però l'eina que ens ofereix el departament és l'eina de Google i és amb la que treballem, i l'eina que ofereix als estudiants com a eina que ve des de creació pròpia del govern és el Moodle. Nosaltres aquí tenim un problema, i és que el Moodle no és adequat a les escoles de primària. És d'ús complicat, has de llegir, l'estructura no és clara. Aleshores, a nosaltres no ens anava bé utilitzar aquestes eines a primària. Ens anava de luxe utilitzar les eines de Google, que són intuïtives, són estèticament molt netes, no han de llegir, doncs és adequat a la primària, no? Aleshores, dins d'aquesta problemàtica, que l'única solució que nosaltres teníem era utilitzar les eines de Google perquè les altres no eren adequades, o fins i tot els usuaris de G Suite es podien utilitzar amb Moodle, doncs al final, com a persona de societat, sí que a vegades anem una mica com tirant endavant sense obrir la mirada fins que algú et fa un clic i et fa veure realment, doncs, tota aquesta problemàtica que nosaltres, per desconeixement, que aquí és una de les coses que sortia a la presentació, doncs no et planteges. Aleshores, arrel d'aquesta reunió amb la Simona, crec que tu també hi eres a la primera reunió, i amb algú del departament, fins i tot, no recordo, doncs ens van explicar tot el procés, què voldria dir, i vam acceptar perquè doncs creiem que era necessari. I com us dic, ens considerem una escola que reflexiona, que estem disposades a construir-nos, no?, que tampoc ens fustiguem per haver pres algunes decisions abans, que l'important és avançar i canviar, no? Aleshores, ens vam posar a treballar, vam ensenyar tota l'estructura que teníem a nivell digital a l'escola. Nosaltres teníem servidors interns de centre, però just abans de la pandèmia aquests servidors no ens eren útils perquè doncs no podíem treballar des de casa. Tot ho havíem de fer des de l'escola. Aleshores vam començar a muntar tota una estructura, el drive de l'escola, per poder treballar des de casa, perquè se'ns mengen les hores i necessitem treballar des de casa, en equip, i el servidor intern de l'escola no ho podíem fer. Aleshores, nosaltres considerem en aquell moment que teníem molta sort perquè durant la pandèmia ja teníem tota una estructura muntada i vam poder fer treball en línia amb nens i nenes i que no havíem perdut res perquè ho teníem tot a Google, no? Així que la primera condició que vam posar era que aquest programa que ens presentaven, aquest pla pilot, el DD, fos digital, que fos online, no?, que era una necessitat que teníem les mestres. Aleshores, doncs, vam ensenyar tota l'estructura, com teníem organitzat els documents, què era el que ens agradava del Google Classroom, no?, per treballar, i dèiem això, que era molt intuïtiu, que gairebé no s'havia de llegir, i aleshores, amb tota aquesta informació que nosaltres vam donar, vam tenir diverses visites d'algunes persones, doncs, que tenen coneixements d'informàtica, que nosaltres som mestres, ens van dir d'acord. I vam començar a treballar, treballar, i de sobte un dia veu venir tu i l'Alberto a l'escola presentant-nos l'eina que havíeu fet, i vam al·lucinar.
perquè bueno, la nostra preocupació era si rebríeu una denúncia de Google per plagi, perquè estava molt ben fet, bueno, és una però deia, ostres, perquè tot el que nosaltres havíem demanat es complia, no?, en aquests requisits. I era una eina que nosaltres vèiem que sí que podíem utilitzar a les escoles. Aleshores, com a pla pilot, sí que ha estat un procés llarg, abans li he comentat amb ella, dur també, perquè doncs, un pla pilot nosaltres hem de tenir en compte que hi ha coses que fallen, que hi ha coses que de sobte s'esborren, que s'han de tornar a fer, però vam entrar dins d'aquesta dinàmica de crear una alternativa, no?, a Google, i vam fer moltes dinàmiques amb el claustre, van venir molt la Cecília i l'Alberto a fer-nos formació per veure com funcionava, perquè el que volien també era que fos un canvi que es quedés a l'escola. Que anys anteriors s'havia intentat amb el CAT, no?, crear coses que eren complicades, perquè com he dit abans no som informàtiques, som mestres, i que quan requereix un esforç, que era la feina del mestre, perdó, tampoc és fàcil i requereix un esforç, doncs ho deixem de banda, perquè doncs, no és fàcil. Aleshores vam venir molts cops a l'escola, vam introduir, vam fer dinàmiques, hem passat aquell documental que es va gravar, no?, amb la Simona Levi, i hem estat reflexionant sobre el tema. Sabem que no és fàcil, però creiem que com a institució pública és el que hem d'oferir. Quan jo era petita, l'eina que jo tenia era una eina de Microsoft Word, no? I recordo estar a la universitat o fins i tot després de la universitat, i si havia de crear un document que fos seriós, no el podia crear si no era amb aquella eina, no? Perquè era la que m'havia habituat. Aleshores, considerem que nosaltres hem d'oferir una eina que sigui auditable, que no vulneri els drets dels infants, que al final per nosaltres són les persones més vulnerables de la societat, de qui nosaltres som responsables i ens n'hem de fer càrrec i hem de prendre les decisions més lícites per ells i elles. I bueno, doncs, ara m'he perdut, perdoneu, estava dient que això, les eines. Creiem que a casa segurament utilitzaran eines de Google, però que nosaltres com a institució pública hem d'oferir una alternativa que compleixi tots aquests requisits que representa una entitat pública, no? Aleshores, per aquest motiu vam decidir seguir endavant i a dia d'avui seguim amb el projecte. I bé, com abans ens han presentat, han parlat de tota la inversió europea que s'està fent a les escoles. Una d'aquestes inversions és una formació perquè hi hagi una capacitació, hi hagi una seguretat de que totes les mestres doncs, tenim un cert coneixement i sigui homogeni a totes les escoles. S'han creat diferents nivells de formació per mestres. I clar, doncs, com que el departament té un conveni amb Google, aquestes formacions estan basades en eines de Google. Però gràcies a Xnet i a tot aquest pla pilot, la nostra escola ha adaptat la FIC, que és la formació interna de centre, envers a les eines digitals, a l'estratègia digital de centre, l'ha adaptat a les nostres necessitats. On altres escoles parlen de Google i del Drive i de com s'estructura i com compartir carpetes, doncs nosaltres parlem de la importància que té la identificació de lo vulnerables que són les dades dels infants. Aleshores, estem molt contentes, seguim esforçant-nos perquè hi ha coses que encara s'han d'implementar i seguim fent un feedback. I creiem que és un gran gest, és un canvi social, un canvi de pensament que ens ha facilitat Xnet, no? Que nosaltres ens hem acollit, que també hem facilitat nosaltres per l'esforç, no? que fem, i creiem que és necessari per nens i nenes que estan sota la nostra cura. I aquesta és la nostra experiència. Bravo.